Hola, sigueu benvinguts a un nou episodi del podcast de Cubot. Avui tenim una notícia molt important a compartir-vos, i és que no és menor. Sembla ser, sospito, que hi ha hagut una filtració, una fuita, un robatori al Teatre de Sarrià. Tenim sospites que el guió de l'obra de teatre Cubot ha arribat a les mans del Fons Monetari Internacional. I a partir d'aquest guió han fet l'informe sobre l'impacte que la intel·ligència artificial tindrà sobre els llocs de feina. De fet, afirmen que un 60% dels llocs de feina actuals seran afectats per la intel·ligència artificial. I és que l'obra de teatre Cubot descriu precisament això, com la vida en un barri popular i els seus habitants és afectada per l'arribada d'una supercomputadora quàntica amb un motor d'intel·ligència artificial. El que no ens podíem imaginar és que el Fons Monetari Internacional usés el nostre guió per fer un dels seus informes. O això sospitem. Però no em vull allargar massa amb aquesta notícia perquè no és el propòsit d'avui. El propòsit d'avui és entrevistar una persona que, com sempre, validarem si és humana o és un robot. Perquè el nostre compromís sempre és, bé, amb l'excepció del que vam fer el Dia dels Sants Innocents, el nostre compromís és entrevistar humans. I per validar aquesta humanitat anem a revisar una mica el seu currículum. La nostra entrevistada d'avui actualment té un càrrec de responsabilitat a la Generalitat de Catalunya. És directora general de Societat Digital. Que el seu càrrec uneixi les paraules societat i digital la va fer una gran candidata a ser entrevistada a Cubot. Proposta que va acceptar ràpidament i que li estem molt agraïts. Però en el seu historial encara hi ha altres nomenclatures tan suggerents com, per exemple, responsable d'innovació social digital a la Fundació I2CAT. I també ha estat vinculada a l'Institut d'Innovació Social d'ESADE. L'hem vist també definida com activista digital, un terme que ens agradarà i molt que ens expliqui una mica més. I és per tot això que el Tribunal confirma la humanitat de la persona que avui entrevistem. Liliana Arroyo, moltes gràcies per acceptar l'entrevista. Moltíssimes gràcies per comptar amb mi al podcast de Cubot. Ets super benvinguda. De fet, estem a casa seva, estem al seu despatx, en un barri bastant peculiar, on estem a la frontera, de fronteres socials bastant suggerents, que segur que et fan pensar molt. Alguna vegada segur que t'hauràs perdut passejant per 2 carrers més amunt, que és un altre món d'on teniu el despatx, oi? Absolutament. Estem a la zona franca, estem a les oficines del districte administratiu i he de dir que tinc connexió familiar amb el barri. Per tant, de tant en tant m'he perdut per anar a veure la casa de la meva àvia, que òbviament és un altre món absolutament diferent i un barri que jo havia conegut amb unes condicions diferents. Afortunadament, amb el temps, doncs... Han millorat. Exacte, han millorat, han apostat per portar l'administració aquí. Això és molt interessant. Sí, i crec molt en les interseccions, en la importància de barrejar-nos, no? I barrejar estils de vida i perfils molt diferents, perquè la tolerància va d'això. De fet, jo ho he fet avui, he travessat aquesta frontera d'un barri a l'altre i apareixen mons que estan més o menys permeabilitzats i una mica impermeabilitzats també. És bastant curiós, Sí. Caminar-ho i trepitjar-ho, I tant, i tant. Un bon passeig a peu, molt recomanable. Escolta, començarem l'entrevista amb la primera pregunta que fem a tothom, que és demanar-te el projecte de la teva vida. Quin és aquell projecte que t'agradaria ara compartir-nos com dient aquest és el que m'agrada explicar a tothom? El que m'agrada explicar a tothom és que sóc una gran tecnooptimista, no? I crec que tenim una tasca, en aquest moment, de domesticar la tecnologia, no? És a dir, passem d'un escenari, d'uns estadis en els que la tecnologia ens ha enamorat, no? I hem parlat fins i tot de determinisme tecnològic, que sembla que la tecnologia ens ho ha de resoldre tot. Per una altra banda, tenim ara la por, no?, a que la tecnologia ens destrossi el món que coneixem, tal i com el coneixem avui en dia, i jo crec que sí, que hi ha una part de la meva missió vital, no?, com a sociòloga en termes d'impacte social i digital, va d'això, no?, de dir, escolta, recuperem quines són les preguntes essencials
i fem que la tecnologia ens ajudi a construir aquesta societat que volem. De fet, estem en un moment com... Dir-ne tormenta potser no seria del tot acurat, però com una mena de tormenta perfecta que per algú de les ciències socials com tu pots gaudir molt i més en la posició en la que estàs, de responsabilitat. No? Absolutament, no? I la responsabilitat va en dues direccions, no? És a dir, no és només les possibilitats de generar impacte que tens des de l'administració que tenim, vaja, amb el finançament que puguem disposar, sobretot ara també en un context de Next Generation, no? Sinó que també es tracta de servir, no? Es tracta de servir. I pensant en intel·ligència artificial, per exemple, també hi ha aquesta dada que han identificat com el segon major risc de 2024 la generació d'informació i de desinformació a partir de intel·ligència artificial, que això és un tema que ens preocupa molt perquè afecta directament a la democràcia, no? I una de les coses que sempre m'agrada recordar és dir, escolta'm, tot això que sembla que ens queda molt lluny, la desinformació, que la democràcia són grans paraules, és que això ho tenim aquí. I tornem al barri, allò que dèiem. Sí, perquè té un impacte a tothom i a totes les capes. I normalment qui menys consciència té que l'està afectant és qui més afectat està i qui menys capacitat té de rèplica, diguéssim. És que inclús els científics estan preocupats d'això perquè ells diuen tenim el problema de que com validarem que la informació sobre la que estem basant les nostres decisions són dades reals i no dades generades artificialment. És que estem al punt en què... Exacte. En el punt en el que s'esgoten les dades de les que disposàvem fins ara, en el que sembla que hi ha un auge de dades el que li han anomenat de dades sintètiques, que dius, bueno, èticament podríem plantejar-nos, on comença i on acaba la dada sintètica i on comença i on acaba la desinformació, no? També, és clar. I el biaix. Per tant, sí, moltes preguntes. És un temps de moltes preguntes. Molt interessant. Aterrarem una mica i anirem uns anys enrere a quan va aparèixer internet. I et pregunto, jo considero que l'aparició d'internet és una gran revolució social, tecnològica. Absolutament. Després d'aquesta ara, quina diries que és la revolució tecnològica més important que hi ha hagut, després d'internet? Jo crec que la intel·ligència artificial marca un altre punt d'inflexió, i tant. Sí, certament, no? En això molts hi estem molt d'acord. T'atreviries a ajudar-nos a entendre, a l'obra de teatre Cubot, parlem d'intel·ligència artificial, també de computació quàntica. Quasi res. Exacte. I aprofitem les entrevistes a veure si els entrevistats ens ajuden de mica en mica a comprendre què és la computació quàntica. T'atreviries a explicar-nos una mica? A mi i a tota l'audiència. Doncs mira, m'atreviré a fer-ho, però sobretot perquè en l'edició anterior de l'Smart City Expo vam tenir una demo, justament, sobre computació quàntica explicada per a tothom, que vam fer juntament amb l'ICFO, l'Institut de Ciències Fotòniques i l'equip de Lluís Torner, que són fantàstics. I allà, per exemple, es feia una mirada enrere de dir què és tot allò que està permetent que la computació quàntica avanci, però que fins ara, és a dir, que en el moment d'ara ja està impactant a les nostres vides. Llavors, m'agradaria que els oients o la gent que ens està escoltant pensin en quan estan circulant per una autopista i han de sortir i han de triar la sortida d'una rotonda. La tecnologia que fa possible que distingeixi amb precisió si és la sortida 1, la 2 o la 3 de la rotonda, això està facilitant que la computació quàntica estigui avançant. O el fet que les pantalles dels nostres mòbils siguin tàctils. Vull dir, per la quàntica, evidentment, podem començar a pensar en com serà la informació en el futur, l'encriptació, la desencriptació de la informació. Aquí ens consta que els serveis d'intel·ligència de determinats països estan guardant informació que actualment no poden desencriptar per si les mosques. És a dir, això ho guardem perquè això ve de l'enemic, pensant en geopolítica. Això ve de l'enemic i algun dia tindrem el jeroglífic, no? En anglès diuen harvest now and decrypt later. Exactament, doncs això és, no? Però que sapiguem que hi ha molts elements que formen i formaran part d'aquesta possibilitat de la computació quàntica, que és un salt, és a dir, si hem al·lucinat amb la intel·ligència artificial generativa, amb la computació quàntica... És un salt quàntic. Exactament, mai millor dit, és a dir, és que l'acudit va amb el propi nom, però això, pensant que hi ha cosetes del dia a dia que ja depenen d'aquesta base tecnològica que permet aquest salt quàntic, doncs a vegades ens ajuda a tangibilitzar-ho, però sobretot el que es diu és que afectarà molt a la possibilitat de transferir informació, per tant, en termes de comunicació serà crucial. I tant. Parlant amb científics, evidentment
és una àrea que està molt encara en les parts científiques, però és veritat que hi ha moltes aplicacions d'avui en dia que utilitzen fenòmens quàntics. Potser les computadores no existeixen encara, però tampoc estan tan lluny com... Properament entrevistarem una persona que es dedica, o l'empresa que dirigeix, es dedica a fabricar xips quàntics. Fantàstic. Exacte. Xips quàntics, atenció, perquè sabeu que tenim, diguéssim, a nivell europeu hi ha molta confiança en que la tecnologia, no? De xips i semiconductors és una forma de, diguéssim, una drecera cap a la sobirania tecnològica europea, per tant, xips quàntics, això estaré atenta al proper episodi, aquest episodi d'aquesta empresària. Gràcies. Ara anem a intentar una cosa que a definir o ajudar a comprendre'ns una mica, o si vols destacar, perquè se n'ha parlat moltíssim, que és sobre la intel·ligència artificial. Però com que és l'altre gran tema que surt a Cubot, també demanem a tots els entrevistats que ens ajudin una mica a explicar-nos, a entendre, a veure, què és això de la intel·ligència artificial generativa. Com ens ajudaries a comprendre-ho? Val. Jo, si vols, per donar un toc diferencial a la resposta, no? I per la mirada sociològica que aporto, no? Entenc en aquesta entrevista, m'agradaria parlar d'intel·ligència artificial en clau d'imaginari. I en 3 sentits. Primer sentit, el nom d'intel·ligència artificial sabem que ve d'una escola d'estiu, és a dir, és una campanya de màrqueting fabulós, és un nom que realment no vol dir res i vol dir tot, no? Però que ha superat 6 dècades de temps. Per tant, no hi ha cap director de màrqueting que sigui capaç de fer un lema així, Exacte, sí. Després diran que els acadèmics no en saben de divulgació i aquí tenim una excepció que confirma la norma, no? Llavors, aquesta gent es van juntar amb una escola d'estiu per dir, escolta, com ho faríem si poguéssim recrear la forma de presa de decisions humana, no? I a partir d'aquí s'ha derivat tot això, no? Que a més ara s'ha accelerat o tenim la percepció que s'ha accelerat amb la irrupció de la intel·ligència artificial generativa, perquè ha estat algo tan senzill com que ens l'han posat a l'abast i ens han demostrat que hi podem jugar directament. Sí, que està molt bé el que comentes de 60 anys, que a vegades ens dona la sensació que les coses van molt ràpid. No van tan ràpid, que no és molt 60 anys en el fons per al que s'ha fet, però que hi ha gent que va començar a desenvolupar això que ja no és viva. Que no ha pogut veure això, I n'hi ha d'altres que ara estan gaudint, que fan coses, això m'ho va dir literalment Alfonso Valencia del Barcelona Supercomputing Center, ho va dir, jo puc fer coses que no m'havia imaginat que es arribaria a veure. Clar. O sigui que aquesta perspectiva temporal dels 60 anys ja et dona per pensar molt, Perdona, que t'hagi tallat. No, i tant, i és importantíssim que ho tinguem en compte, no? La segona cosa és l'antropoformització, moltes vegades, d'aquesta intel·ligència artificial, no? Que li donem unes qualitats humanes, no? Ens estem plantejant si té consciència, si no té consciència i de més, no? Aquesta és la segona clau, no? I la tercera és que convido a tothom a que facin l'exercici de que el proper titular que vegin als diaris, a la ràdio, no? Qualsevol comunicat de premsa que vegin, que substitueixin cada vegada que hi ha la paraula intel·ligència artificial, que ho substitueixin per màgia. I veuran que el text funciona absolutament. Si un personatge de Cubot li ve de gust començar a jugar amb això, jo crec que li pot donar una volta. És interessant. Espero que aquest podcast, l'entrevista amb tu i amb totes les persones que m'han entrevistat, ens ajudi a treure el factor màgia de tota aquesta tecnologia. Perquè no hi ha màgia. No hi ha màgia. No hi ha màgia, Hi ha persones, científics, tecnòlegs, gent de negocis, perquè evidentment també hi ha molt negoci al darrere. Hi ha molts interessos, absolutament. Però el que no hi ha és màgia. Exacte. I que quan sentim màgia és que alguna manca d'informació tenim, no? Exactament. Ara et faré una pregunta una mica personal. És, de totes les tasques que fas tu, quina creus, com humana que ets, i que confirmo que ets, quina creus que serà substituïda per robots? O sigui, de totes les que fas, quina que serà la propera que serà substituïda per un robot? Ostres, mira, jo he de dir la que serà o la que m'agradaria que fos, perquè... Et dono llibertat a que responguis el que et vingui de gust. Perquè jo crec que tant jo com moltes persones que en el seu dia a dia segur que tenen alguna tasca tediosa, no? D'allò de dir, escolta'm, aquí tenim ChatGPT i jo aquí omplint un Excel amb una fitxa per uns indicadors que tal, no? Aquest tipus de tasques, dius, escolta'm, això, sisplau, on està l'algoritme que ens resoldria això, no? Jo crec que aquest tipus de tasques en les que hi ha una mica de cuina interna, no? Però aquí l'administració passa molt, evidentment, hem d'oferir indicadors per donar, no? Per rendir comptes, per donar explicacions, per allò supervisar l'avenç dels projectes i així, i hi ha moltíssimes coses
Quan penses en les promeses d'automatització que ens arriben, però el grau d'automatització real, no només de l'administració, és a dir, també del sector privat, dius, home, doncs hi ha una mica de distància, Sí, certament. Hi ha moltes tasques que es podran... i que s'acabaran automatitzant. Em sembla que això n'hem de ser conscients. Jo, els meus fills, tinc 2 fills adolescents, un que ja ha començat carrera universitària i l'altre, i els hi repeteixo que en el futur la meva sensació és que no hi haurà espai per la mediocritat, perquè la mediocritat serà automatitzable. I, de fet, aquí hi ha un punt positiu o optimista, que és que el que tindrà valor seran els aspectes més humans de nosaltres mateixos. El factor humà. El qual és fenomenal, no? Recuperarem la humanitat una mica, no? Exacte. Perquè no hi haurà alternativa, Exacte. No, per sort, l'única alternativa és ser més humans que mai. I a tu i a mi que ens agrada el teatre, la improvisació. El privilegi de la improvisació crec que serà un actiu. Molt interessant. Més d'hora que tard. Abans et preguntava sobre a nivell personal, tasques. Ara anem a mirar, i a més, ja que amb el càrrec que tens té més rellevància aquesta pregunta, és a nivell més social i et diria a nivell de país, la irrupció de la intel·ligència artificial o l'arribada un dia de la computació quàntica, quin creus que serà l'impacte més visible que pot tenir un país petitó, una cultura petitona com Catalunya? Aquí de nou me n'anirà el desideràtum, no? Perquè fer vaticinis és molt complicat, depèn de moltíssimes coses i tenim futuribles molt diferents futurs possibles i plausibles, però el que m'agradaria és que tota aquesta tecnologia estigués posada al servei de construir societats justes, equitatives i igualitàries, no? És a dir, per exemple, ho aterro en una cosa concreta, sabem que la desinformació o que les recomanacions que ens poden fer els algoritmes del consum digital que fem, pel disseny basat en economia de l'atenció i de més, ens porten cap a continguts cada vegada més extremistes, o ens conviden a no sortir del nostre propi nínxol, no? Doncs escolta'm, per què no, si això ens serveix per identificar els biaixos, per què no tenir un semàfor de biaixos i que et digui, escolta, tu aquesta setmana no has llegit prou coses d'aquesta altra manera de pensar. Què tal si, en lloc d'obrir el diari habitual, escoltes aquesta altra cadena de ràdio o mires aquest altre canal, no? És a dir, que ens permetés com fer aquest factor corrector, automatitzar la tolerància. Això seria bastant interessant. Seria bastant interessant. Jo que faig moltes proves, reconec que tinc més d'un perfil en diferents xarxes socials i cada perfil va buscant certs perfils diferents i a vegades m'espanto la bombolla en la que em sento immers. Poden ser bombolles racistes, xenòfobes i de tot. I és espectacular i no en surts, No, és difícil, quedes atrapat en aquella cambra d'eco, no? Que diuen. És espectacular, sí. A veure com m'acabes aquesta frase. Diu, el que et fa més por de la tecnologia és... És que ens oblidem que quan hi ha el sector privat implicat, sense tenir en compte el bé comú, arribem a la Lluna i no sabem per què. El risc és la potència de poder fer coses que no sabem molt bé per què les volem fer, i que probablement el propòsit principal és engruixir més la butxaca d'algú. Normalment una empresa serà aquest el seu propòsit, oi? Exactament. Es tracta amb regulacions o ens hem de dotar d'unes normes, no? Exacte, sí. Per això posar-ho a lloc. Però una empresa, si alguna cosa té de bo, és que sabem que el seu objectiu serà fer diners. Exacte. Després estarà el com els fa, quina ràtio hi ha a nivell d'escala salarial entre la persona quines són les condicions de feina. És a dir, no podem oblidar, que de vegades també passa, que com que tenim aquí les Big Tech que fan i desfan a voluntat, doncs sembla que hi ha un cert risc de demonitzar el sector privat i crec que això és una gran errada. És a dir, aquí al final la construcció del present i el futur depèn de les administracions, depèn de les empreses, depèn de la societat civil organitzada, depèn dels centres de recerca, on es crea el coneixement i de més. Per tant, jo crec que aquí tots tenim un paper en això, no? I tant, i tant. Ara et vaig a preguntar si et diré una frase, a veure si ja estàs d'acord o no, o potser me la vols matisar, i segur que aprofundirem molt. La primera frase és: els robots un dia es rebel·laran contra els interessos de la humanitat. Què opines? Vinga, et diré que sí, que un dia es rebel·laran. Sí,
Sí. Algun matís, sense matisos? Amb matís. El que passa és que m'imagino, no, en lloc d'anar com una cosa grandiloquent, de dir és que els robots vindran, no? I a mitjanit es desprogramaran o es reprogramaran ells sols i vindran doncs, a fer-nos fora o a treure'ns la vida. Jo diria això, imagineu-vos robots que es rebel·len contra la intolerància, contra la desinformació, no? És a dir, però, escolta, si l'anhel de qualsevol persona és ser feliç, no? I el que volem és sobreviure, és amb felicitat i tenir una vida plena, doncs tant de bo es rebel·lin quan vegin que el que fem és estar més programats que un robot, de vegades, nosaltres, no? Amb les rutines del dia a dia i, per tant, doncs que ens sacsegin, no? Hi ha una amiga que un dia deia la frase, diu, és que estem ensenyant els robots a sentir i els nens a programar. Diu, aquí alguna cosa, no? És veritat que és una obsessió dels pares, i de les mares, diu, que programin, que sàpiguen anglès. Bé, les nostres pròpies frustracions projectades com horitzons amb ells, Aquest és un altre tema, Això seria per un altre podcast, Un altre podcast i un altre, exacte, sí, tot un altre debat. Sí. Recordo quan va aparèixer a internet, es deia que aquí hi havia una oportunitat per una cultura catalana, al rang a països catalans, no? De projecció internacional, que podríem debatre si realment ha estat així o han aparegut també moltes dificultats a conseqüència d'això, però aquí estem on estem. Ara la pregunta és, ara hi tenim la irrupció d'intel·ligència artificial, el desenvolupament de computadores cada cop més potents, etc. Tot això, quina visió, quin impacte creus que pot tenir o si genera oportunitats o riscos per un petit racó de món on ens ha tocat a viure a nosaltres? I que, a veure, jo avançaré, faig teatre, per tant, m'estimo aquesta petita cultura on visc, Per tant, em preocupa aquesta pregunta. I tant, jo crec que ens preocupa i en el meu cas també ens ocupa, no? El garantir doncs, que tota aquesta innovació tecnològica rema a favor del que som i de la nostra essència. I un altre element importantíssim també, i és que també quan mires les dades sembla que tot passa a Barcelona, no? El 90% del talent està a Barcelona i de més. I nosaltres, per exemple, ara estem fent tot un cicle, el que li diem el cicle Dona TIC, perquè estem molt amb la promoció del talent digital femení i estem intentant impulsar els referents de quilòmetre zero. És a dir, tenim menjar de quilòmetre zero, tenim, no? Doncs oportunitats culturals de quilòmetre zero, doncs també el talent, no? És a dir, que tu puguis créixer al teu poble i les oportunitats de la digitalització que realment ens ajudin doncs, a aquesta cohesió territorial, no? I justament que puguem gaudir de tots els racons del nostre país sense grans concentracions de població en els 4 punts, no? Habituals i de més, no? Certament. M'has posat amb safata i ho he de dir, Tenim una empresa que ens dona suport des del principi amb aquest podcast que es diu Ipsotec i són de Verges, són de l'Empordà. Per tant, és un exemple de... I tant, de redistribució del talent. Exacte, a més amb unes capacitats tècniques altíssimes, o sigui que aquí m'ho has deixat molt amb safata, No estava previst, però ho aprofito perquè... Ha anat així. Jo, d'agraït se n'ha de ser, no? Se n'ha de néixer i se n'ha de ser, no sé com deia la frase aquesta, doncs per aquí va l'agraïment cap a ells. La gratitud allarga la vida. Doncs ja està, doncs aquí van, aquest agraïment a Ipsotec. Anem a començar, ja estem acabant l'entrevista, però anem a acabar amb una darrera secció on et vaig a fer 3 preguntes molt importants per mi. La primera et vull demanar, a veure si... Ara te m'enfadaràs una miqueta, A veure. Però et volia demanar si em podies explicar un acudit i si pot ser sobre tecnologia, societat, sobre la temàtica, millor encara. En tens algun en ment? Ostres, la veritat és que no. Soc molt dolenta amb els acudits. Però em quedo amb el que va explicar l'Eloi Mas sobre PDF i personalitat, problemes de personalitat. Jo reconec que em va costar una mica d'entendre, li vaig haver de demanar, i molt amablement Eloi Mas, que ara ja sabem que era un robot generat artificialment, ens el va explicar també, i llavors tenim molt entès. L'altra pregunta és, quina és la darrera obra de teatre que has vist? La Trena. La Trena. I què tal? Humanitat 100%, sororitat. Crec que, a més, que és un exemple de talent a casa nostra, no? Una aposta, jo crec, valenta i crec que té un missatge, és a dir, sempre penso que les bones obres de teatre són aquelles que les gaudeixes mentre l'estàs veient, però que sobretot una setmana després encara et remou. Això està molt bé. Provocar experiències transformadores al final. Transformadores, sí, i que t'acompanyen, sí. Sí, això em fa pensar en... Jo havia estat vinculat en un projecte de turisme i l'objectiu que perseguíem era
Quan algú visita aquest racó de món tan bonic on estàvem, que era, ho he de dir, el poble de Rupit, un poble excepcional, i l'entorn natural excepcional, doncs era, aquí no volem que la gent vingui i se'n vagi com va arribar, sinó que se'n torni pensant que alguna cosa dins seu s'ha transformat. I això una obra de teatre sovint ho aconsegueixen i m'alegro de saber. Aquesta queda apuntada a la llista. La tercera pregunta és, el dia que s'estreni Cubot, vindràs a veure-la? Oh, i tant, i tant, i tant, i tant, no me la puc perdre. Te n'informaré, Rebràs diligentment la invitació. Si us plau, allà estaré. I abans d'acomiadar-me de la persona entrevistada, vull compartir-vos un sentit agraïment cap a una empresa que ens dona suport des del primer dia, Ipsotec. Ipsotec és una empresa de consultoria informàtica de proximitat. Des de l'Empordà, ofereix una llarga experiència per comprendre els reptes d'empreses d'arreu del territori i desenvolupar-hi les solucions més innovadores. Moltes gràcies, Ipsotec! I també a tots vosaltres, que us espero al proper episodi. Podeu donar-vos d'alta a la nostra llista de distribució a la web cubot.cat o fer-vos seguidors del nostre canal a Spotify. Moltíssimes gràcies per aquesta entrevista, crec que ha estat molt amena, molt natural. Perdona la improvisació de l'acudit, això potser t'hauria avisat abans que et demanaria el de l'acudit. No, tens raó que potser No, fem una cosa, posem-ho al revés, és a dir, jo soc molt dolenta amb els acudits, però com que estem començant l'any, propòsit 2024, més humor en el meu dia a dia. Molt bé, doncs queda constància, queda registrat. Això sí que és un bon compromís. D'aquí un any t'ho pregunto, això també, quan ens veiem per l'obra de teatre. Exacte, quan vingui a dir-te molta merda, et diré com em va amb els acudits. Moltíssimes gràcies, Liliana, i fins a la propera. Fins a la propera, gràcies.